Amb agents uniformats i de paisà. És com la policia municipal d'Olot durà a terme una campanya per controlar i sancionar les males conductes a la via pública dels propietaris d'animals de companyia. Aquesta es posarà en marxa a partir del dia 16 de novembre i es desplegarà en les zones més freqüentades pels gossos i els seus propietaris. Planificarem expressament en els diferents punts de la ciutat on solen sovintejar doncs, els amos que porten els seus gossos a passejar i, evidentment, a fer les seves necessitats, doncs planificarem tot un seguit de controls. Com deia el regidor, els controls podran ser d'uniforme, però també de paisà. Lògicament, si anem d'uniforme, difícilment ningú deixarà de recollir la defecació del gos si hi ha un policia uniformat. Per a qual cosa, a la pràctica, és una realitat que aquesta metodologia és eficaç per tal de mirar de tractar aquestes conductes. Els agents no només controlaran la recollida de defecacions, sinó que també portaran detectors de xip. Es vigilarà que els animals vagin lligats i que estiguin censats. Les multes van des dels 50 euros per no dur l'animal lligat o tenir-los en una zona de lloc infantil, fins als 100 euros que costa si no està xipat o per embrutar la via pública. En el cas dels propietaris de gossos potencialment perillosos que no disposin de la llicència, la sanció va dels 2.400 als 15.000 euros. Des de la Policia Municipal d'Olot s'havia detectat, a través de les enquestes de l'agent cívica, que la primera preocupació dels olotins i les olotines són els gossos, cosa que justifica la campanya que ara s'inicia. Paral·lelament, aquest mes de novembre, l'Ajuntament d'Olot ha enviat cartes personalitzades a tots els propietaris de gossos censats a la ciutat on es recorda les seves obligacions. En aquest mateix escrit s'anuncia la creació de la primera àrea d'esbarjos per a gossos de la ciutat. Nosaltres hem començat ja a pensar aquesta idea i en principi hi ha ple acord de lo que és l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot per tirar una àrea d'aquestes endavant en plan experimental i l'ubicaríem per la zona de Pequín. És una àrea que té uns 500 metres quadrats, però que bàsicament el que fan els usuaris dels gossos és deixar els gossos allà, és una àrea tancada, on no poden molestar en cap altre ciutadà, i els gossos estan allà jugant, i bueno, un punt d'aigua, punt de llum, bancs, perquè la gent puguin seure, etc. La creació d'aquest espai es farà a petició del col·lectiu de propietaris de gossos de la ciutat. Finalment, l'escrit també informa que s'han instal·lat més cartells informatius en diferents punts de la ciutat en relació a l'obligació de recollir els excrements.